El procés d'urbanització. El fenomen de la urbanització és conseqüència del creixement de les ciutats, tant per l'augment d'habitants com per les noves activitats econòmiques que s'hi fan. La forma de les ciutats és el resultat d'una transformació constant. El creixement del nucli urbà i les àrees que l'envolten han anat alternant la morfologia urbana. S'hi reconeixen tres etapes en l'evolució històrica de les ciutats europees. La ciutat preindustrial. La ciutat antiga, Grècia i Roma. Les primeres ciutats gregues no tenien un traçat regular i els carrers eren estrets. Més endavant, els carrers es tallaven perpendicularment amb espais i edificis públics, com l'àgora. Les ciutats romanes van adoptar la forma regular derivada del campament militar, amb dos carrers principals, un de nord a sud, Cardo, i l'altre d'est a oest, Decumanus. Tenien canalitzacions d'aigua, ponts, edificis per a espectacles, calçades, etc. La ciutat a l'edat mitjana. Les ciutats a l'edat mitjana es van fer com a centres econòmics que complien alhora la funció de refugi. Eren un lloc segur per a la població, perquè les muralles les aïllaven de l'exterior en cas de ser atacats. Els carrers eren estrets i formaven un autèntic laberint. Al centre hi havia una plaça envoltada dels edificis més importants. Les ciutats a l'edat moderna. Les ciutats a l'edat moderna van canviar molt, perquè els antics nuclis urbans medievals eren insuficients. Els antics rebels extramurs es van incorporar a les ciutats, i fora les muralles s'hi van construir nous barris. Les ciutats van incorporar places, jardins, xarxes de clavegueram i van pavimentar els carrers. La ciutat industrial. Les ciutats industrials van sorgir amb la revolució industrial. La instal·lació de fàbriques i el ferrocarril van fer augmentar la mà d'obra, i el nombre d'habitants va créixer molt. En necessitar més espais van enderrocar les muralles per urbanitzar les terres que l'envoltaven. S'hi van formar diferents barris per les diferents classes socials. Els barris obrers estaven a la perifèria. Els habitatges eren humils i les condicions sanitàries eren molt deficients. Els barris de la burgesia eren amples i estaven més ben urbanitzats, els eixamples. A més, els nous mitjans de transport van afavorir la connexió entre els diferents barris i els pobles propers. La ciutat postindustrial. Les ciutats postindustrials són pròpies dels països desenvolupats. Es caracteritzen pel trasllat de les activitats industrials fora del nucli urbà, a polígons industrialitzats situats a la perifèria i ben comunicats, o en països no tan desenvolupats. Les ciutats es desindustrialitza i esdevé un espai reservat a activitats del sector terciari i habitatges. Malgrat això, l'alt preu que té el sòl del nucli urbà afavoreix la construcció d'àrees residencials a la perifèria, que crea aglomeracions urbanes extenses. La globalització i l'espai urbà. La globalització i l'espai urbà. Des de la darreria del segle XX, l'economia ha transformat l'espai urbà i l'aparició d'un tipus nou de ciutats, les ciutats globals. Les ciutats globals són llocs privilegiats i molt desitjats per diferents motius. Concentren les seus dels bancs principals, les empreses multinacionals, les borses i els mercats financers. Són centres de producció de les activitats més innovadores i dels serveis més avançats a escala mundial. Controlen la gran majoria dels intercanvis internacionals com Nova York, Londres o Tòquio. Altres espais urbans de l'economia global. En l'àmbit mundial hi ha altres centres importants a causa dels serveis financers i empresarials, París, Milà, Hong Kong, etc. En els països menys desenvolupats hi ha ciutats que funcionen semblant a les ciutats globals, com Istanbul, Ciutat de Mèxic, etc. Transformacions a les grans ciutats. Per adaptar-se a les noves funcions globals, les grans ciutats han experimentat transformacions. S'hi han fet moltes i importants inversions. Les noves infraestructures de transports, com trens d'alta velocitat, aeroports més grans i més moderns, més autopistes i ferrocarrils urbans, i les xarxes de telecomunicacions millors i més rapidesa,
és el resultat de les grans inversions. La conseqüència de l'augment de la construcció és que ara ha experimentat una forta puja dels preus del sòl i dels edificis. Les xarxes urbanes. Les poblacions no estan aïllades al territori, sinó que s'interconnecten per mitjà d'intercanvis. Els intercanvis o fluxos uneixen les ciutats i formen xarxes urbanes. Les xarxes urbanes estan interconnectades i formen una xarxa global, i això fa que aquestes ciutats siguin llocs privilegiats. Megaciutats. La urbanització del tercer mil·lenni. Les megaciutats són més que simples aglomeracions territorials d'éssers humans. Són nodes en l'economia global i l'economia de les nacions més poderoses. Al seu territori es concentren les funcions superiors de direcció, producció i gestió del planeta. Concentren el millor i el pitjor de les nostres societats, des dels innovadors i els poderosos fins als segments irrellevants que formen part del sistema. Consumimos en segundos la energía que la naturaleza ha tardado millones de años en producir. Gastamos más de lo que producimos y la demanda es creciente, por lo que el ahorro y la eficiencia energética constituyen el gran desafío de las ciudades del siglo XXI. Desde hace miles de años, las ciudades se alzan en lugares donde las personas se asientan de forma permanente. Allí la gente se encuentra y reconoce, se relaciona, vive. En las últimas décadas, la población de las ciudades ha crecido exponencialmente. Durante el último siglo, la población de Madrid se ha multiplicado por 6. En la actualidad, la mitad de la población vive en las ciudades y se calcula que para 2050 el 70% se concentrará en ellas. En un planeta de recursos limitados, el crecimiento no puede ser infinito, lo que hace que tengamos que replantearnos el modelo de ciudad del siglo XXI. Pensémoslo por partes. El territorio, cuánta energía gastamos, cómo nos movemos, las capacidades biológicas de la ciudad, los residuos, el agua y las comunicaciones. Desigualtats territorials i socials. La globalització no és només econòmica o financera, és un procés que comprèn també activitats socials, culturals, laborals i ambientals. Suposa molts avantatges, però alhora accentua la pobresa i les desigualtats socials. Dintre d'una ciutat, el fenomen de la globalització privilegia unes determinades zones residencials. Per això, als darrers temps s'han accentuat molt les desigualtats socials i territorials a les ciutats. Els habitatges es distribueixen segons el poder adquisitiu de la població que hi habita. Les noves zones privilegiades. Les persones amb ingressos més alts busquen les zones privilegiades de la ciutat per situar-hi els seus habitatges més confortables i luxosos, i alguns espais exclusius. D'aquesta manera sorgeixen les urbanitzacions privades amb jardins i àrees verdes ben cuidades, d'accés restringit dels residents, amb centres comercials de luxe i camps de golf. Zones marginades. A la perifèria de les ciutats dels països subdesenvolupats i també de moltes ciutats de països desenvolupats hi ha bosses de marginació. En aquestes zones hi malviu una part de la població sense les mínimes condicions d'habilitat i sovint de manera il·legal. El centre de les ciutats. Al centre de les ciutats també han experimentat canvis diversos. Recuperar espais del centre històric per mitjà de les transformacions d'alguns edificis en hotels i restaurants de luxe o centres comercials amb botigues de disseny. Aquest procés és conegut com a elitització. Els nous serveis exclusius influeixen en una pluja dels preus del sòl, de manera que atreuen residents amb un nivell de vida elevat. També hi ha barris del centre que es deterioren per la manca d'inversions en infraestructures i equipaments, on els serveis no arriben.
Les noves desigualtats. L'accés als serveis públics. Després de la Segona Guerra Mundial, l'Estat va ser l'encarregat d'oferir serveis com ara el transport, el proveïment d'aigua i de llum i els equips sanitaris. Aquests serveis eren creats i gestionats per als ciutadans de manera proporcional i equitativa. Actualment, a alguns llocs, a causa de la globalització i la liberalització, el sector privat ha assumit la prestació de molts d'aquests serveis. L'especulació immobiliària. L'augment de la població de les ciutats provoca més demanda del sòl edificable per construir-hi habitatges, serveis i equipaments, fet que provoca la puja dels preus d'aquest tipus de sòl. El sòl urbà es converteix en un bé molt desitjat perquè es poden obtenir molts guanys comprant i venent sòl i construint edificacions. Això és el que anomenem especulació immobiliària, un procés en el que intervenen els propietaris, constructors i empreses immobiliàries. El paisatge urbà en el món actual, un món de grans ciutats. El creixement de les ciutats té com a resultat un món molt urbanitzat, els trets més característics del qual són grans concentracions urbanes de milions d'habitants, ciutats amb un desenvolupament tecnològic, però amb grans desigualtats socials i problemes ambientals, ciutats que competeixen per un lloc preferent en la classificació de ciutats, i ciutats multiculturals. La manera com creixen les ciutats és diferent segons els països i les regions del món. Les ciutats als països desenvolupats. Als països desenvolupats, les ciutats han experimentat un estancament perquè la població és traslladada a les afores de la ciutat. Per això, hi ha un creixement de les àrees metropolitanes. El canvi aquest ha transformat el paisatge urbà, de la ciutat compacta a una urbanització. Les ciutats als països en vies de desenvolupament. En els països menys desenvolupats encara es tendeix a reunir la població. Hi ha un gran canvi en el món urbà a una ciutat i al món rural. Les megaciutats o megalòpolis es troben al tercer món. Són grans concentracions de persones. Les megaciutats normalment coincideixen amb la capital del país. Formen part de les conurbacions urbanes. Exemples de megaciutats són el conjunt de Rio de Janeiro, São Paulo, Tòquio, Yokohama o Boston, Washington. Recorda, el pla irregular. El pla irregular no manté una trama urbana ordenada, sinó que té petits carrerons sense sortida i amb patis interiors. Les ciutats musulmanes són un exemple. Aquest tipus de pla passa per la manca de planificació urbana. El pla ortogonal o reticular. Té el traçat dels carrers en perpendicular, que ofereix una forma molt simple. Tot i ser una forma simple, la seva organització no s'adapta a qualsevol topografia i els carrers perpendiculars no permeten circular amb fluïdesa. El pla radiocèntric. Aquest tipus de pla presenta una trama radial, ja que els carrers es distribueixen al voltant d'un punt central, com les ciutats de París, Madrid o Milà. Permet anar ràpid per anar al centre, però és difícil comunicar-se entre els diferents eixos. The Fuzzy City, the limit between the urban and the rural. In the metropolitan area, the limit between the field and the city is an undefined line. In area, you can find rural and urban activities. This area is called the different form, the Fuzzy City or the Peruvian area. Use and function in the Fuzzy City. The action in the line of Fuzzy City organized according to need the metropolitan area. Cause of the Fuzzy City. The growth of the Fuzzy City as a result of the high price of the ground in the city. The repercussion of the Fuzzy City. The repercussion of growth of the Fuzzy City can be very bad. The very big consumption of ground, the increment of service, the constant mobility, the development of one model more individually, the Fuzzy City didn't look like a great form to use the ground.
La ciudad está compuesta por espacios públicos y privados, zonas de paso o de transición, arterias de comunicación, zonas verdes. Para caminar hacia la ciudad habitable y sostenible, tendríamos que recuperar los modelos de las ciudades mediterráneas compactas y las densidades de población medias que existían antes de los procesos de dispersión urbanística de los últimos 20 años. La ciudad compacta frente a la insostenibilidad de la ciudad difusa o dispersa. La edificación y ocupación del territorio sostenibles para 2020 permitirían reducir en las ciudades hasta un 25% el consumo energético actual e incluso un 45% de las emisiones de gases de efecto invernadero. ¿Y cómo se distribuye el gasto de energía en España? El porcentaje más elevado del gasto energético lo consume el transporte desde los años 90, con el 40,2% del total, debido al gran aumento de la movilidad de las personas y las mercancías. Le sigue la industria con un 30,4%. Los hogares españoles son responsables por su parte de un 16,7% del consumo energético. El resto se reparte entre los servicios, comercio, hoteles y oficinas, la agricultura y otros conceptos. Uno de los gastos más elevados de las ciudades es la cuenta eléctrica. Una parte de este consumo eléctrico corresponde al alumbrado público. Sustituir sistemas de alumbrado antiguos por luminarias de nueva tecnología puede suponer ahorros de entre el 40 y el 70%. El alumbrado inteligente es aquel que combina luminarias de alta eficiencia, como el sistema LED, con sistemas electrónicos que optimizan el alumbrado, como las bombillas de sodio de alta presión. En el caso de Madrid, se han sustituido más de 48.500 globos o faroles sin control del flujo luminoso de las calles de la capital, lo que ha permitido que hayan dejado de liberarse a la atmósfera 905 toneladas de CO2 cada año. Els nous espais urbans. Els nous espais. Les activitats industrials s'han allunyat de la ciutat alhora que han sorgit noves activitats econòmiques. Han creat nous usos del sòl destinats a la instal·lació de parcs tecnològics i de grans zones comercials. La relocalització de l'activitat industrial. La dècada del 1980, les indústries que durant molts anys havien estat situades al centre de la ciutat van començar a establir-se a la perifèria de les àrees metropolitanes. La construcció de noves autopistes i l'ampliació de les que ja hi eren han permès la localització de les indústries lluny de la ciutat central, però a prop les unes de les altres i en llocs amb bona accessibilitat. Amb aquesta ubicació s'eviten els problemes que hi havia a les àrees centrals: congestió, augment del preu del sòl i conflictes amb els veïns a causa de sorolls o de contaminació. Les funcions de la gran ciutat o ciutat central. La deslocalització de les indústries de la ciutat va fer suposar que les grans ciutats perdien importància econòmica, però no ha estat així, sinó que han continuat rebent moltes inversions i han reforçat la funció d'enllaç entre l'economia mundial i la nacional. Les grans ciutats són el lloc elegit per les multinacionals per instal·lar-hi els seus centres de decisió i d'imatge. Aquesta situació comporta canvis en l'ús de la ciutat central, que es va orientant cap als serveis més especialitzats per a empreses i activitats relacionades amb la cultura, el turisme, l'oci i el comerç estabilitzat. Els parcs tecnològics. La localització de les indústries d'alta tecnologia ha impulsat l'existència de llocs d'innovació, anomenats parcs tecnològics. En aquests llocs es concentren empreses amb més capacitat per innovar, que treballen en estreta col·laboració amb les universitats, els centres d'investigació i altres institucions d'educació superior. Els centres comercials. Els centres comercials són una barreja entre el comerç i l'oci. Els centres comercials tenen unes característiques que els defineixen. Són clarament espais tancats perquè la seva arquitectura pretén crear un món al marge de l'exterior. Espais controlats
pel que fa a les condicions físiques, com ara la temperatura, la humitat, la llum i els sorolls, amb la finalitat de crear artificialment un ambient agradable. Han de ser espais segurs, per això hi ha serveis de seguretat, guarderia, etc. Nous espais d'oci, els parcs temàtics. El turisme és un dels exponents més clars de la globalització, perquè combina el consum, la mobilitat i la cultura del lleure. En el turisme actual, el lloc visitat es converteix en una mercaderia per consumir. Un bon exemple són els parcs temàtics. Els problemes ambientals de les ciutats. Reptes ecològics. Quan es crea un nucli urbà, s'altera l'espai natural i es construeix un paisatge humanitzat, que es transforma a mesura que la ciutat creix. Les característiques de l'indret, com el sòl, l'aigua, la vegetació, l'aire, el paisatge i el clima, són explotades, modificades o utilitzades com a recursos per a la construcció d'un espai urbà. Escassetat de vegetació. Un dels impactes ambientals principals són la desforestació i la manca de zones verdes. Les lleis urbanístiques fan que la construcció de les ciutats no s'estengui per superfícies territorials molt grans. L'absència de boscos i de zones verdes prop de la ciutat pot alterar el clima local i el règim de pluges. Escassetat i contaminació de l'aigua. La disponibilitat d'aigua potable és un problema per a moltes ciutats del món. Un de cada 4 habitants del planeta està afectat per l'escassetat d'aquest bé. Com a contrast, els països desenvolupats fan un ús excessiu d'aigua en l'agricultura i els usos domèstics. Un altre tipus d'impacte freqüent als espais urbans és la contaminació d'aqüífers, provocada per la manca d'una separació adequada entre les xarxes d'aigua potable i les canalitzacions d'aigua residuals. El consum d'aigua contaminada pot provocar malalties infeccioses greus, que, atesa la concentració humana, poden tenir els efectes importants. Contaminació elevada. A les ciutats hi ha altres fonts de contaminació molt difícils de controlar, com el diòxid de sofre i els monòxids de carboni, procedents del fum dels vehicles i de les fàbriques. La població urbana també ha de suportar la contaminació acústica procedent dels sorolls dels vehicles, de les indústries, les obres públiques i dels ciutadans que es comporten de manera incívica. Una societat consumista. El consum massiu que es dona a les ciutats, sobretot als grans nuclis urbans dels països desenvolupats, provoca una gran acumulació de residus sòlids. Els problemes higiènics i sanitaris més greus s'originen als països menys desenvolupats. Les conseqüències dels abocadors de cel obert són les pudors, el perill de contaminació del subsòl i la proliferació d'animals rosegadors. El medi ambient, una responsabilitat de tots. Totes les persones tenim drets de gaudir d'un medi ambient sa i equilibrat, però també tenim l'obligació de protegir-lo. Podem contribuir a la protecció ambiental fent accions com aquestes. Utilitzar bateries i bolígrafs recargables. Reutilitzar les bosses de plàstic. Utilitzar productes fets amb materials reciclats. Aprofitar les dues cares dels fulls de paper. Conservar en bon estat els mobles i els electrodomèstics. La tecnología LED es la más eficiente para el alumbrado público y la señalética. En Madrid hay más de 1900 semáforos. Esta tecnología para las señales de tráfico comenzó a instalarse en la ciudad en 2005. Su instalación implica ahorros de hasta el 80%. Con el objetivo de ahorrar en la factura eléctrica, un 58% de las empresas españolas controla el apagado de las luces y los equipos durante las noches y los fines de semana con programadores automáticos. En los hogares españoles, la mitad del gasto energético se dedica a la calefacción. Un dato fundamental: una tercera parte de las pérdidas de calor de una casa se debe a la falta de aislamientos apropiados. Con pequeñas mejoras, como instalar un doble acristalamiento en las ventanas, se puede llegar a ahorrar hasta un 30% en calefacción y aire acondicionado. En un edificio cada vez existen más soluciones para el ahorro.
Un ejemplo es el uso de energías renovables y eficientes como la geotérmica, que se obtiene a partir del calor del interior de la Tierra. El calor de las profundidades que se extrae en invierno se devuelve al subsuelo en verano, lo que la convierte en una fuente de energía idónea en ciudades con gran diferencia de temperaturas entre estaciones, como Madrid. Por otra parte, desde finales de 2006, en España es obligatorio instalar en los edificios nuevos y rehabilitados captadores de energía solar térmica para calentar el agua corriente y climatizar piscinas. Otra medida de eficiencia energética a la hora de calentar o refrigerar un edificio son las cubiertas vegetales, que además de embellecer un espacio, constituyen una forma natural de proteger la azotea o la terraza de las variaciones térmicas del exterior.